Ràpidament recuperem l'estabilitat. Avui encara tenim una franjeta de núvols que afectarà les zones de més al nord de Castelló a aquestes zones a partir de migdia, i esta vesprada encara podíem tindre algun ruixat de caràcter dèbil o fins i tot podia afavorir que quallara alguna tempesta. A la resta, al centre, al sud, sol i temperatures més altes que els últims dies. Avui ja apretarà la calor al centre de la jornada, temperatures que s'aproparan als 35 graus en punts del centre i de l'interior, i pràcticament a totes les zones del litoral les temperatures quedaran per damunt dels 30 graus. Les temperatures mínimes ja han pujat lleugerament, apenes en les zones més interiors de Castelló, per exemple a Forcall o també a Vilafranca, les temperatures han baixat lleugerament dels 15 graus, han quedat al voltant dels 14 graus i mig. En punts del nord de Castelló, interior i nord de València i zones més interiors d'Alacant, temperatures entre els 15, els 18 o 19 graus. Temperatura, per exemple, de 19 graus hem tingut al Racó d'Ademús. I en punts de la costa i a les comarques més centrals, temperatures que han quedat de nou entre els 20 i els 24 graus que hem tingut en algun observatori de litoral sud d'Alacant. Un dia que començava amb sol, amb aquests intervals de núvols mitjans i alts a les zones de més al nord de la comunitat, a Castelló. Ahir, esta vesprada, podia arribar a registrar-se algun ruixat o escoltar-se algun tro. Les temperatures, les mínimes, no han patit canvis o han pujat lleugerament, i les màximes també ho faran. Tindrem temperatures que quedaran al voltant dels 33, 34 i 35 graus a les comarques més centrals de València, interior de València, centre i interior d'Alacant, i a la costa, tret d'algun observatori del nord i del sud, pràcticament totes les temperatures quedaran al voltant o per damunt dels 30 graus. Demà divendres, un dia de calor, un dia on pujaran ja les temperatures mínimes, però sobretot ho faran les temperatures màximes. Hi haurà un lleuger flux de vents de llebeig, de vents de ponent a les comarques centrals, en punts del nord d'Alacant, que serà on més pujaran les temperatures. Un dia bàsicament assolellat, tret d'alguns núvols baixos de matí a la costa i d'alguns núvols d'evolució que es podran veure sense més conseqüència en les zones de muntanya de vesprada. El cap de setmana, l'últim cap de setmana d'agost, començarà potser amb temperatures més baixes, però amb oratge estable i assolellat. I tenim algun xicotet canvi de cara a la recta final del cap de setmana. Tindrem presència de núvols baixos en punts de la costa diumenge, amb descens de les temperatures, tot i l'ambient molt bascós, i no descartem algun plogim, ruixats de caràcter molt dèbil que tindrien continuïtat dilluns. Dilluns començaríem la setmana, acomiadaríem el mes d'agost, també amb presència de núvols baixos, algun ruixat de caràcter dèbil, més probable en punts de la costa, i pensem que en canvis a partir de dimarts.